Hola, bon dia, benvingudes, benvinguts, gent de l'IES de l'Enric Borràs de Badalona, hola. Gent de l'IES Pere Viver de Terrassa, hola. Gent de l'IES de Torrent de les Bruixes de Santa Coloma de Gramenet, hola. Aquests són més. I gent de l'IES Oriol Martorell de Barcelona. Bé, no sabeu la il·lusió que ens fa a Cosmocaixa i a la Fundació La Caixa de poder acollir aquest acte, que és la 7a edició del programa Joves, Ciència i Ètica, una iniciativa de la Fundació Catalana per a la Recerca i la Innovació i Educaixa, amb la col·laboració del Departament d'Educació de la Generalitat. És un motiu d'orgull, fa anys que ens veiem, jo particularment ja és el tercer any que participo, i ara els explicaven els companys de taula que aquest museu té una història molt llarga, perquè ve de l'any 81. A l'any 81 hi va haver una sèrie de gent que va pensar en com podien fer alguna cosa perquè la societat catalana tingués més vocacions científiques o pogués tenir més informació sobre el que era la ciència i que això fos un motor de progrés personal i de progrés de la societat. Això va ser l'any 77. L'any 81 es va inaugurar aquest museu. Tenia com a 3 objectius. Un, fomentar les vocacions científiques entre els més joves, és a dir, vosaltres i inclús més joves, posar en valor el que la ciència aconseguia per la societat, que això crec que també ho heu pogut treballar aquest any, i després divulgar la ciència per tot tipus de públic. Vosaltres heu treballat durant aquest any, avui heu fet les conclusions, i jo vaig aprenent, perquè abans estava a Caixa Fòrum i ara estic aquí, i vaig aprenent moltes coses de ciència cada dia, i una de les coses que en diu la gent de ciència sempre, que tan important és el que fan, els coneixements que han d'adquirir, el treball, la rigorositat, el mètode científic, el poder arribar a descobrir coses, però tan important com això és poder-ho explicar i que la gent ho entengui. Jo crec que aquí heu pogut també treballar aquest aspecte. Els objectius que tenia l'any 81 els seguim tenint ara, és a dir, són els mateixos. Els mateixos, però la societat ha canviat i us puc assegurar que l'any 81, si s'hagués fet això, que en aquell moment encara no es feia, perquè fa 7 anys que es fa, aquests temes que heu tractat en aquest curs que ha sigut la medicina personalitzada, l'extinció d'espècies animals, la modificació genètica humana i els transgènics, algun poder començava a apuntar, però no s'haurien parlat de la manera que vosaltres n'heu parlat i del desafiament que això comporta per a la societat. No em vull enrotllar gaire més, el que vull és que hagueu tingut una bona experiència, que l'hagueu pogut compartir, que ara puguem escoltar les vostres conclusions i dir-vos que encara que algú està dient aquests últims mesos que ens ve l'any que ve les 10 plagues d'Egipte o no sé què ens ha de passar, que el món s'ha d'ensorrar i que tindrem molts problemes i que vosaltres tindreu un futur negre perquè resulta que tot s'espatllarà el clima. No, no és veritat. O sigui, les coses les fem les persones i des de la ciència es poden fer moltes coses. És a dir, avui en dia, ho diré una mica fort, o sigui, avui en dia diria que l'interessar-se per la ciència i l'intentar, cadascú des de les seves possibilitats, poder contribuir a la ciència, com vosaltres heu fet, però segurament que podria ser que algun de vosaltres, a més, tingués una vocació científica, és un imperatiu ètic. O sigui, des de la ciència i des d'una concepció científica del que és el dia a dia de la vida, aquestes 10 plagues d'Egipte no arribaran, solucionarem els problemes i tindrem una societat millor en els pròxims anys perquè pugueu tenir una vida plena d'oportunitats i d'experiències. Us passo un vídeo de Cosmocaixa, ja sé que alguns l'heu visitat, i després seguirem amb les intervencions dels companys de taula, que després ja els introduiré. Gràcies. Tots tenim una cosa en comú, la curiositat. La curiositat ens empeny a ser atrevits, a qüestionar-nos tot allò que ens envolta i a buscar sense parar la resposta. Una resposta que dona veu a una altra pregunta, a una altra resposta, i així infinitament fins a evolucionar. Aquesta curiositat
ha fet qüestionar-nos com va ser el Big Bang i quines són les últimes fronteres del coneixement. Endinsar-nos en la selva amazònica per conèixer un ecosistema on hi habita el 50% de la biodiversitat del planeta i posar el focus en la necessitat de protegir-lo. Grapar el territori per descobrir-hi una història colossal sobre la geologia que ha modelat a la Terra o explorar l'univers desconegut. La curiositat sempre augmenta i es transforma perquè comprenguem la natura, explorem els límits de les últimes tecnologies i abordem els reptes de la societat. No té forma, però podem donar-n'hi amb les mans. Ens la podem imaginar amb números i ens fa descobrir el nostre interior matemàtic. No ocupa espai, acosta les meravelles del firmament als més petits. No contamina, ens fa trobar les eines per ser més sostenibles. En definitiva, la curiositat fa la ciència. Devora aquesta curiositat. I experimenta-la sol, acompanyat, amb amics o en família. Amb estudiants d'escoles i instituts. O amb joves apassionats per la ciència. Amb diàlegs entre divulgadors científics i la ciutadania o en dies assenyalats. En esdeveniments oberts a altres entitats, durant els àpats, o en espais a l'aire lliure. El lloc on la ciència es converteix en experiència. Cosmocaixa, el Museu de la Ciència. Un edifici que uneix modernisme i avantguardisme situat a la falda del Tibidabo amb més de 54.000 metres quadrats dedicats a despertar la curiositat per la ciència i que amb el temps s'ha convertit en un museu de referència integrat en el teixit de la ciutat. La curiositat té un lloc. Vine a descobrir-lo. Molt bé, gràcies. Cosmocaixa és casa vostra, el Museu de la Ciència és casa vostra. Li passo la paraula al senyor Jordi Mas, director general de la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació. Bé, gràcies, Valentí, director del Cosmocaixa Barcelona, Manel Merino, cap de Servei d'Innovació Educativa del Departament d'Educació, gràcies per ser aquí. I, evidentment, benvinguts a tots i a totes. El Valentí ja ha fet la presentació dels instituts que sou aquí. M'agradaria no deixar-me l'Institut Olorda de Sant Feliu de Llobregat, que avui no pot estar aquí amb nosaltres, però també han participat. Ho sento per ells, ells s'ho perden. Però d'aquí els enviem el nostre salut. Primer, agraïments. Ser agraït és ser ben educat i sempre m'agrada començar amb els agraïments que toquen. Primer, evidentment, a la Fundació La Caixa, EduCaixa i al Cosmocaixa amb el seu paper, com ja s'ha vist al vídeo, d'impulsor i nucli forjador d'aquest programa i de la tasca que estan fent a la ciutat de Barcelona i al país, en aquest cas, gràcies als anys que porta Cosmocaixa fent aquesta funció. També, evidentment, agrair expressament al Departament d'Educació de la Generalitat de Catalunya pel seu suport, la seva col·laboració, el seu recolzament en aquest projecte, que segur que tots heu gaudit i heu disfrutat durant aquests dies. I també, sobretot, també agrair específicament, després faré un altre esment, als investigadors, a l'equip científic que ha estat darrere d'aquesta tasca, del Departament de Genètica de la Universitat de Barcelona, la Gemma Marfany, el Ferran Casals, el Carles Carrera i també del CRAC, del Centre de Recerca en Agrogenòmica, l'Antoni Garcia. Per tant, moltes gràcies a vosaltres, als investigadors, per aquest temps i aquesta dedicació que heu fet amb aquest projecte. Estem aquí a la jornada de conclusions del programa Joves, Ciència i Ètica. A vegades això sembla un oxímoron. Un oxímoron és quan poses juntes paraules que semblen contradictòries,
per mi no és gens contradictori. Els joves sou el futur d'aquest país, evidentment. La ciència també és i haurà de ser, la ciència i el coneixement, el futur del nostre país. És un dels grans, diguéssim, actius que tenim com a país i que hem de cuidar i desenvolupar. No tenim massa cosa més que la ciència i el coneixement, malgrat que a vegades ens ho pensem. I també, evidentment, sense ètica serà difícil gestionar el futur que ens ve per davant. Com ja ho han dit, no repetiré, la temàtica d'enguany, temàtiques superimportants, la genètica, la bioètica i més concretament el que ja heu dit, la medicina personalitzada, l'extinció d'espècies, la modificació genètica humana i els transgènics. Vivim, ja ho veieu, en un entorn molt, molt complicat, on la ciència i tot el referent a la ciència té un impacte molt gran sobre nosaltres. Hem viscut, hem patit el Covid. Cadascú de nosaltres, a cada casa, hem patit d'alguna manera, més lleu o no tant, o més greu, el Covid i tot el que això representa. I gràcies a la ciència, gràcies als científics, gràcies a la tecnologia hem sigut capaços de vèncer en un temps rècord una pandèmia que en altres moments hagués estat molt més devastadora que avui en dia. Ahir mateix també, si seguíeu les notícies, es va anunciar també per un laboratori dels Estats Units, el Lawrence Livermore, un descobriment, segons els autors, cabdal en la font d'energia del món, que va ser la fusió nuclear, nous aspectes de la fusió nuclear. Cada dia passen coses, cada dia estem fent troballes i el que heu d'estar vosaltres, jo diria, el que us recomanaria és que esteu molt atents a el que passa al món, que reflexioneu cada vegada que sentiu una notícia d'aquestes, el d'ahir de l'energia, com ens pot afectar el nostre comportament, la nostra vida, la nostra societat, les nostres relacions amb els altres. Perquè qualsevol avanç científic té un impacte sobre la societat. I per tant, el que és important és que establiu criteris, que sigueu, diguéssim, inquiets a l'hora de preguntar-vos, del que es deia abans també, que tingueu curiositat en veure aquests nous descobriments, aquests nous avanços, com us poden afectar sota diferents perspectives, perquè això realment és el que ens portarà a l'avenç de la societat. També el que volem, en aquest sentit, és aquest programa pretén estimular la capacitat crítica dels alumnes, de vosaltres, dels joves. Heu de ser alumnes i ciutadans crítics amb el que us expliquen. Heu de tenir el vostre criteri, perquè només amb un criteri propi es pot tenir una personalitat pròpia i es pot tenir una opinió pròpia i d'això és el que va la societat democràtica que tots volem. Per tant, és important també que no us deixeu enredar. Hi ha molt aquest concepte de fake news. Fake news que en ciència hi hem vist molt amb el Covid. A vegades alguns famosos diuen coses que realment no tenen, no és que no tinguin res a veure, és que són totalment anticientífiques. Aleshores, aquí és on vosaltres heu d'aixecar la mà i dir, escolta'm, això potser no és cert. Per tant, és important que desenvolupeu mecanismes per tenir aquesta capacitat crítica i per esbrinar que a vegades tot allò que us expliquen potser no és, a les xarxes en està ple, no és necessàriament fiable. Per tant, un jovent que sigui crític, cívic, dialogant, serà en generar una societat més democràtica. Finalment també, i no vull oblidar-me, sobretot els docents, els vostres professors, els vostres mestres, que amb tant esforç estan fent una tasca brutal per al futur d'aquest país. Jo realment els aplaudeixo perquè realment són un eix important d'aquest país, òbviament. Molt bé. Molt bé. Realment s'ho mereixen, realment s'ho mereixen. I aquest programa, com d'altres que fem a la Fundació, el que volem és això, és
donar-los eines, ajudar-los en certa manera, amb la mesura que puguem, en tenir eines per treballar amb vosaltres, per dissenyar projectes amb vosaltres que els ajudin a portar aquest debat ètic també a la classe, a part d'altres projectes més de tipus científic. I ja finalment, també els investigadors, com jo deia, que han actuat i us han ajudat i us han fet veure els aspectes més científics de tot el que hi ha darrere de l'ètica. Val a dir una cosa, els científics que us han acompanyat, a part de ser molt bons científics, són uns científics molt responsables amb aquesta societat, perquè realment, avui en dia, ser científic no implica literalment, forçosament, dedicar hores a anar a un institut, a parlar amb els alumnes, a fer xerrades, a fer divulgació. Però ells ho fan, ells dediquen part de la seva jornada, part de les seves hores, a traslladar allò que saben, allò que han adquirit durant anys i anys de formar-se com a científics cap a la societat, cap als joves. I per tant, són, jo diria, aquells científics responsables. Ara hi ha un programa dintre de la Unió Europea que li diuen RRI, que vol dir recerca íntegra i responsable, que en certa manera vol promoure, vol reconèixer i vol premiar aquests científics, que jo realment també els aplaudeixo, que realment són científics que dediquen el seu temps cap a la societat, tornant probablement a la societat allò que la societat els ha donat durant anys. Per tant, moltes gràcies, companys. I ja finalment acallo perquè, si no m'enrotllo com una persiana, perquè realment aquí el que hem vingut és escoltar-vos a vosaltres també, que és el que sou els importants. Aquí vosaltres sou els importants i ara el que toca és que compartiu aquest treball en comú, després de sentir el Manel, compartir aquest treball en comú, us vull escoltar, realment sempre és molt gratificant escoltar les idees, el que teniu que aportar als joves i espero que avui segur també serà molt útil per nosaltres. Per tant, moltes gràcies a tothom i continuem el programa. Gràcies. Bé, arribats a aquest moment, el difícil ara és ser l'últim i que el públic t'escolti. Com que no fa gaires dies i mesos jo hi era com vosaltres allà, sent un alumne, després ser un docent, vaig acabar sent cap d'estudis i director d'un centre i ara soc el cap del servei d'innovació. Primer, he tingut el plaer de conèixer a professors de dos dels 4 centres que hi ha aquí i el 5è, que el conec personalment, el que no hi podria ser. Agraïm molt la feina que, quan he parlat amb ells que no sabien en qui parlaven, doncs veure del centre Enric Borràs o de l'Oriol Martorell i tota la banda més artística que ha vingut també avui aquí, que les vocacions científiques de vegades no es tenen clars a tercer de l'ESO i és on esteu vosaltres ara. Tercer de l'ESO és un itinerari en el qual heu de veure què fareu després. Doncs el director general, que avui no hi podia ser aquí amb vosaltres perquè l'agenda no li permetia, el primer que dic és dona-li una gran salutació a aquests alumnes i a aquests docents perquè d'ells sortiran els propers científics com els que tenim aquí, investigadors, però sobretot bons ciutadans. I això sí que és important. Ser bon ciutadà vol dir tenir una visió ètica, que avui l'esteu aprenent i l'esteu treballant per la ciència en aquestes jornades i de debat, amb unes metodologies molt interessants, però l'important és que quan un és un ciutadà èticament i quan un és un investigador o quan un és una persona en l'àmbit que sigui de la vida, el que hem de veure és que la visió ètica vol dir tenir uns principis de conducta moral per actuar en aquelles responsabilitats que un té. I això sí que seria important que tots ho agaféssim, perquè en l'any 1927 va haver-hi un pastor protestant, que era també filòsof i educador, que ja se li va córrer parlar de bioètica. Després, en l'any 1970, fa una mica més de 50 anys, va ser un bioquímic estatunidenc que també va, a partir d'un article seu, va defensar aquesta visió ètica. Però la visió ètica va més enllà
que la conducta humana no pot estar només al servei de la part material i la part econòmica. Ha d'estar al servei de l'ecosistema, del medi, allò que heu d'intentar millorar i del que fareu vosaltres, que sou la nostra generació futura i la que ens ajudareu. Doncs el director general deia, aquestes vocacions que sortiran d'aquests joves o d'altres dels centres que tenim arrel de Catalunya i que estem molt orgullosos, hem d'intentar veure que aquesta postmodernitat que ens presenten siguin els joves del futur i els joves que, a més, tinguin clar que han de deixar un món millor. Fixeu-vos que ara estem en tots els temes de sostenibilitat i de visió ètica del futur. Si nosaltres fem petites passes cadascú en el centre, en la realitat de la seva família, els docents i els alumnes ho podrem fer pel nostre món. Recordeu que ara ja som 8.000 milions de persones i el món queda petit. Si cadascú fa el que ens dona la gana sense una visió més ètica, però una visió ètica, recordeu, d'ecosistema, també en tots els medis naturals que estan al nostre abast no hi podrem funcionar. El mètode científic que esteu treballant i que segur que us expliquen, tinc una filla de tercer de l'ESO, de manera que ho tinc claríssim perquè quan estudiem a casa també ho treballem, doncs el mètode científic el que demana també és rigor. Rigor per poder fer en la nostra feina de cada dia, cadascú en la responsabilitat que tingui, un rigor metodològic per arribar a unes conclusions i no manipulades. D'això els científics que han vingut avui a dedicar temps amb vosaltres i en aquests dies els hem d'agrair, perquè aquesta visió vol dir una metodologia determinada i un treball com a ecosistema per millorar el nostre món. I permeteu-nos que digui alguna coseta més sobre innovació i creativitat. Creativitat és tenir idees i saber comunicar-les. Si jo tinc una idea però me la guardo, no aportarà res al nostre ecosistema i al nostre món. De manera que hi ha coses que segur que teniu vosaltres ja en els vostres centres, en les vostres realitats, que segurament no són una innovació grandiosa, però que per vosaltres ningú us l'ha explicat. I us explico una anècdota molt petita, però jo quan era jovenet, devia tenir uns 10-12 anys, tenia un problema tots els matins, que era aixecar la persiana. I vaig dir, aquí he d'inventar alguna cosa perquè això sigui més fàcil. I vaig inventar un sistema d'engranatges per poder donar-li un botonet i que funcionés. Anys després vaig descobrir que estava inventat, però per mi era un invent nou. Vol dir que tenir les idees, ser creatius, ser innovadors en la ciència i en les vocacions de cadascú, pels que sigueu científics i pels que no ho sereu, és important. Però no us guardeu aquestes idees, sinó poseu-les a l'abast dels altres perquè acabaran sent invents, recerca nova en algun àmbit i un jove de tercer de l'ESO ja pot tenir alguns invents que segurament seran a petita escala, però que la idea serà aprofitable per a alguna altra persona i algun altre element. I per últim ja, només deixar-vos amb una frase que per mi és important, que tots heu de gaudir d'allò que feu. La frase és que sigueu feliços i que gaudiu, i ara us escoltarem nosaltres a vosaltres, que sou els protagonistes. Endavant i sigueu feliços. Hola. Arriba un dels moments més esperats d'aquest matí. El primer és d'aquests debats constructius, aquests debats ètics que hem vist, que hem sentit, que hem participat, i anem a fer aquestes conclusions. Abans, però, m'agradaria agrair tant a la Fundació Catalana per la Recerca com al Cosmocaixa, com al Departament, la possibilitat de col·laborar un any més dinamitzant aquests debats juntament amb els experts aquest any amb tot el que és el tema de la genètica. Sense més dilació, donem pas al primer grup d'aquestes conclusions, que és el tema tan interessant de medicina personalitzada. Per aquestes conclusions les faran l'Ainoa, de l'Enric Borràs, i la Jana, del Pere Viver. Endavant. Bueno, hola, se me oye, ¿verdad? Okay. Yo soy la Ainoa, del Enric Borràs, y bueno, voy a hablar de la medicina personalizada, ¿no? Pues bueno,
la primera pregunta que nos salió fue que si queríamos saber lo que decía nuestro genoma de nosotros, de las enfermedades que nos pueden pasar y qué avantatges i inconvenients posarían, no? Bueno, el primer, pues, el que dèiem ser que s'ha de respectar la decisió individual de cada persona, perquè no tothom té la mateixa opinió amb aquest tema, no? I després tenim de que tant si les persones volen tenir accés a la seva informació genètica i que com si no, pues tenemos el mismo derecho de el apoyo y el apoyo tanto económico de la sanidad pública, que pues eso, todo el mundo debería de tener la misma opinión, o sea, no tu opinión no, apoyo. Pues després tenim el que per invertir diners en la seqüenciació genètica de la població pues, proposem el aumentar l'IVA en productes que no sean buenos para la salud, ¿no? Porque sí, no, mentira. Bueno, una de las principales ventajas que daría esto es que podríamos estar como avisados de enfermedades o malformaciones o características físicas que nuestros hijos podrían tener y los que podemos tener nosotros. O sea, por ejemplo, que hacen la revisión de genoma y te podrían decir qué enfermedad pues, estás más propensa a tener o cosas así. O a que también a qué medicinas eres más... ¿Qué medicinas actuarían mejor en tu cuerpo? ¿No? Bueno. Y después las desventajas, pues una de las principales y las que más se discutió en nuestro debate ha sido pues que cada persona, como es un mundo diferente, no todo el mundo reaccionaría igual en lo que es su secuencia genética. Entonces, esto podría ser que esta persona no está preparada para lo que le puede decir, ya sea eres más propenso a una enfermedad o cosas así, pues no todo el mundo lo tomaría de manera tan buena. Y pues eso es una de las principales que se habló en nuestro debate. Gracias. Bon dia a tothom. La segona pregunta que vam fer al debat era quines característiques dels nostres fills hem de poder triar. Les conclusions que vam treure d'aquest tema són hauríem de tenir la possibilitat d'escollir algunes característiques físiques, però amb limitacions i sense finançament públic. En canvi, les característiques intel·lectuals no s'haurien de triar perquè no seria just. Hauríem de tenir la possibilitat de curar, d'evitar qualsevol malaltia genètica. I per últim, que hem de tenir en compte que aquestes decisions que estem prenent no són per a nosaltres sinó pels nostres fills. Per tant, potser d'aquí uns anys en un futur ells no estaran d'acord. La tercera i última pregunta que hem fet ha estat qui ha de tenir dret a l'ús a l'accés d'aquesta informació genètica. Les conclusions són que cadascú ha de tenir accés i control de la seva informació. Ells ja decidiran si volen compartir-la, si volen fer-la privada. I per últim, si no hi ha garanties de seguretat, i han de ser bastant estrictes perquè poden haver filtracions d'informació i tal, l'existència d'un banc de dades genètiques té més inconvenients i perills que avantatges. Per tant, nosaltres no el crearíem. I fins aquí el nostre debat. Gràcies. Moltes gràcies. Donem pas a les segones conclusions del segon debat, que serà molt creatiu
hi ha una paraula que és la desextinció. La desextinció d'espècies. La Nerea del Torrent de les Bruixes i la Naiada d'Enric Borràs. Endavant. Bueno, ens han dit que sortiria aquí a baix. Aquí no sale, ¿no? Sí, sí. ¿Se me escucha? Vale. Bueno, bon dia. Jo soc la Nayara de l'Enric Borràs. I jo sóc la Nerea Pulido del Torrent de les Bruixes. Bueno, principalment agrair l'oportunitat que hem tingut avui, dimecres 14 de desembre, d'estar aquí al Cosmocaixa amb vosaltres. Primer presentarem aquestes dues preguntes, que és com un resum de totes les conclusions que hem tret en el nostre debat. Que el nostre tema de debat és la resurrecció d'animals. Ara començaré jo explicant la primera pregunta i després la meva companya Nerea terminarà explicant la segona. La primera seria que quines creieu que poden ser les conseqüències de retornar una espècie extinta. Nosaltres hem trobat algunes conseqüències positives, com recuperar la biodiversitat i la millora del coneixement científic. Tot i això, creiem que les conseqüències negatives tenen més pes, ja que si les espècies tornen a la nostra època és molt probable que no puguin sobreviure, ja que costaria molt que s'adaptin a les condicions actuals. A més, poden tenir un impacte negatiu en els ecosistemes, tal com passa amb les espècies invasores. Ara la meva companya Nerea continuarà explicant la segona pregunta. Moltes gràcies. Com ha dit la meva companya, explicaré la segona pregunta, que és: està justificat invertir recursos en ressuscitar espècies? Creiem que la resurrecció d'espècies és interessant, però preferiríem prioritzar aquests recursos en coses més importants, com per exemple la medicina, i evitar que s'extingueixin les espècies actuals. En el cas de voler ressuscitar aquestes espècies extintes, pensem que s'haurien d'establir uns criteris per decidir quines espècies tornen a la vida i quines no. Pensem que en aquesta tasca hi han d'estar implicats els científics, els governs i totes les societats. I fins aquí les nostres conclusions del debat. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Passem al tercer tema de debat. El tercer tema de debat, que porta un títol molt gruixut: Modificació genètica humana. Això ens ho presentarà la Sol, del Pere Viver, l'Unai, del Torrent de les Bruixes, i l'Amàlia, de l'Oriol Martorell. ¿Cómo funciona esto? ¿Le tengo que decir? ¿Así cómo funciona? Sí, sí. Hola, vale. Primer que res, jo soc la Sol Cuello d'Oro i volíem donar un agraïment als científics i científiques que han vingut als nostres instituts a donar les xerrades. Estem molt agraïts i començaré parlant. La primera pregunta que ens vam preguntar era què implica l'addició genètica en nosaltres els humans. Aquesta té avantatges i inconvenients. Els avantatges són que pot curar malalties greus sense utilitzar
medicaments potencialment tòxics, eliminar malalties hereditàries, atorgar autonomia i independència a la vida de persones amb minusvalies i pot donar característiques desitjades a nosaltres els humans en un futur. Les seves inconveniències són que té desigualtats socioeconòmiques i discriminació genètica. Té una baixa accessibilitat perquè té un cost massa elevat. No ens garanteix que el 100% de les vegades que es fa surti el que tu vols i en alguns casos es poden desenvolupar malalties autoimmunitàries. La segona pregunta que ens han plantejat és si l'edició genètica s'ha d'aprovar en tots els contextos i si no és així, si s'ha d'excluir alguna situació. Per començar, creiem que s'han de tenir els objectius molt clars, o sigui, has de tenir clar per què vols modificar aquest humà i has de tenir en compte els principis bioètics, que són la beneficència, o sigui, la intenció de fer el bé en tot moment, la no maleficència, que vol dir evitar els danys en els humans, l'autonomia, que vol dir que cadascú pot triar si ho vol fer o no ho vol fer, i ha de ser just, o sigui, s'ha de repartir de la manera més equitativa que es pugui. Després, una altra pregunta que ens han llançat és si creiem que l'edició genètica serà més acceptada en un futur. Nosaltres creiem que sí, perquè és molt probable que sobreviure en aquest planeta en uns anys sigui molt complicat, ja que probablement la radiació serà molt alta, la pressió atmosfèrica augmentarà i la temperatura augmentarà també. Llavors hem arribat a la conclusió que segurament faran falta algunes modificacions genètiques perquè sigui possible sobreviure. Però hem de posar un límit a la utilització d'aquestes modificacions, com és no millorar-se per ser superior a les altres persones i humans. No millorar-se per més capacitats i o habilitats físiques o estètiques. I sobretot no modificar embrions o cèl·lules germinals si no és estrictament necessari perquè aquestes modificacions passaran a les generacions futures. I doncs això és tot. Moltes gràcies. Ens han presentat les dues cares d'una moneda que té tot instrument i tota tecnologia, genial. I passem a l'últim tema de debat, superinteressant, que és el tema dels transgènics. Ens ho presentaran el Bruno, del Pere Viver, i la Soraya, del Torrent de les Bruixes. Endavant. Primer de tot, he d'agrair per aquesta meravellosa experiència al Cosmo Caixa. Ha sigut fantàstica i he de donar les gràcies a la Roser i a l'Antoni per dedicar-nos el temps d'ajudar-nos del debat. I llavors, jo em dic Soraya, soc del Torrent de les Bruixes i aquest és el meu company, el Bruno. Us parlarem dels transgènics. La primera pregunta és quins avantatges i riscos pot tenir en el futur la modificació genètica a la producció d'aliments. D'acord, els transgènics, les seves avantatges són que gràcies als transgènics es pot incrementar la productivitat dels cultius. És a dir, que els productes són més elevats i per tant els ciutadans poden menjar, consumir i tenir accés. La segona avantatge són la millora de les propietats nutricionals
que bàsicament ajuden a millorar el cultiu gràcies al transgènic, i un exemple d'això és a la Xina, que es va fabricar a la Xina un arròs que es diu arròs daurat. Bàsicament aquest arròs, com que els ciutadans tenien carència de la vitamina A, aquest arròs els va tornar a tenir molt bona vista. I un altre avantatge és que són tolerants a l'ambient. Això vol dir que, per exemple, a l'exemple d'una sequera, els transgènics, per exemple, en un espai on hi hagi sequera, els transgènics ja modificats poden no tenen cap efecte, és a dir, no pateixen les conseqüències d'aquesta sequera, d'aquest canvi climàtic. Llavors, aquest és un avantatge. I també fomenta la necessitat d'un bon etiquetatge. És a dir, els ciutadans poden informar-se d'aquest etiquetatge i podrien ser més conscients gràcies a això. I els riscos són el perill d'alterar la biodiversitat, que és la contaminació, i el perill d'error en els controls, que poden fallar i aquestes poden atorgar-nos efectes adversos com malalties i ara el meu company Bruno respondrà la segona pregunta. Hola, jo sóc el Bruno i ara explicaré la següent part del nostre debat, que és la resposta a la pregunta de quin impacte poden tenir les noves tecnologies d'edició genètica en la nostra societat. El primer de tot és que els transgènics no són la solució a la fam, perquè els transgènics a la Unió Europea només es fan a Espanya i a Portugal, i un 96% dels que es fan a Espanya i l'altre 4% és a Portugal. Llavors, tota la resta de països que pertaneixen a la Unió Europea tenen moltes normes estrictes en contra d'aquests aliments transgènics. Després, un altre impacte que pot tenir és que les grans companyies que puguin fer-se amb la patent d'alguns aliments transgènics la podrien controlar com ells volguessin. Llavors podrien distribuir-la només a un territori en concret que portés més beneficis o que tingués una millor relació amb aquesta companyia. I també es podria crear com dues societats diferents, que seria la societat que per economia està obligada a menjar només aliments transgènics i l'altra que es podria donar el luxe
de seguir menjant aliments naturals de tota la vida. I després, amb els aliments transgènics es pot eliminar la pobresa nutricional. Faig servir el mateix exemple amb la Xina, que és que ells tenien un problema i era que tenia tota la seva població, o quasi tota, tenia una deficiència a la vista. I llavors van crear un aliment transgènic que es deia l'arròs daurat, que el que feia era que tenia un extra de vitamina A i llavors millorava la vista de la seva població. I aquestes han sigut les conclusions del nostre debat. Perfecte, doncs, aviam, si us plau. Entrem ja a l'última part, però abans de fer-ho sí que volia fer un agraïment molt especial i un reconeixement a tots els vostres companys i companyes que han pujat a fer de portaveu aquí dalt. Parlar davant de 300 persones en un auditori no és sempre fàcil, per tant, sí que demano un aplaudiment per tots els que han pujat aquí. Agrair també, com hem comentat abans, a Fundació La Caixa, al Departament d'Educació, per ajudar-nos a fer possible a la Fundació Catalana per la Recerca i la Innovació el projecte de Joves, Ciència i Ètica. Agrair també al personal de suport en la conducció dels debats, a la Laura Farró, a la Mireia Kuhn, a l'Andrea Armengol i a la Roser Martínez. A totes les escoles, evidentment, ja us han anomenat a totes i no cal que ho tornem a repetir. I, per últim, als científics i científiques que han col·laborat en aquest projecte, en Ferran Casals, llicenciat en Biologia i doctor de Genètica per la UAB, en Carles Carreras, doctor en Biologia per la Universitat de Barcelona, a l'Antoni Garcia, doctor en Bioquímica per la Universitat de València, i per últim, a la Gemma Marfany, a qui us llegiré molt breument, us presentaré de manera molt curta el seu currículum i donarem pas a l'última part ja d'aquesta gran jornada. Gemma Marfany Nadal és catedràtica de Genètica a la Universitat de Barcelona, ha desenvolupat la seva trajectòria científica a Barcelona, Edimburg i a Oxford. Actualment dirigeix un grup de recerca que investiga les bases genètiques de les malalties humanes hereditàries. És membre del CIBERE de l'Institut de Biomedicina de la Universitat de Barcelona i l'Observatori de Bioètica i Dret. Ha escrit llibres de divulgació científica sobre genètica forense i envelliment. Col·labora amb articles de divulgació al nacional.cat i a la revista Mètode. Ha guanyat el Premi de Divulgació del Claustre de Doctors de la UB i és la delegada del rector per a la divulgació científica i podria continuar dient més i més coses. Donem pas, doncs, a Gemma Marfany, que ens farà la xerrada "L'ADN no és teu ni meu, és de tots". Endavant, Gemma. Si em podeu posar... Gràcies. Què acabo de fer? Molt bé. Això és el que vosaltres veieu. Però la realitat és una altra. He posat els meus llavis damunt d'aquest vas i per tant, la meva mucosa bucal ha estat en contacte i per tant les meves cèl·lules estan aquí. I per tant, el que hi ha dins les cèl·lules, dins el nucli de les cèl·lules, que és l'ADN, estan aquí. Cada vegada que ho toco, deixo el meu ADN.
Acabo d'agafar el meu mocador. Fa calor, no la necessito. El portava per si tenia fred, però no em fa. I què acabo de fer? Tocar-lo. Aquí hi ha restes de la meva pell. Això, aquí, i el meu ADN. Fa una setmana, a Groenlàndia, a dalt de tot, tocant el Pol Nord, en un lloc que no hi ha res, que és àrid, sec, però molt, molt, molt glaçat, per estar tocant el Pol Nord, doncs s'acaba de publicar que quan han extret els sediments i les roques de metres, perquè són de milions d'anys enrere, 2 milions d'anys enrere, han tret aquestes roques, la sorra que veieu, i d'allà, al laboratori, n'han tret ADN. ADN de tots els animals i les plantes que fa 2 milions d'anys vivien allà perquè no estava gelat. Era un bosc. Hi havia llebres, hi havia cérvols, hi havia formigues, hi havia bedolls, que són arbres, hi havia plantes, hi havia mastodons. Els mastodons són com els elefants i els mamuts, més grans encara, molt més grans, i n'hi havia per allà. I com ho sabem? Perquè queda el seu ADN. Per tant, jo ara, si faig això, en aquest aire que he agafat, com que estic parlant, estic deixant ADN. I si me'n vaig al lavabo i faig les meves funcions vitals, deixaré anar ADN. L'ADN està a l'aigua, està a l'aire, està a la terra. Però aquest ADN, aquest que jo he posat aquí, aquest que jo he dipositat, és el meu ADN. La meva pregunta és meu? Els que m'heu escoltat ja sabeu que no és meu. Perquè jo, d'on he sortit? Jo no he sortit del no-res, no hem fet màgia i he sortit. Jo vinc dels meus pares. I per tant, el meu ADN, que és el meu manual d'instruccions, 50% de pare i 50% de mare. Però ells tenien pares. Per tant, jo, de mitjana, tinc 25% de cada avi. I si encara vaig més enllà, 12,5% de cada besavi. 6,25% de cada rebesavi. I el meu ADN, és, en el fons, un puzzle. El meu ADN és un puzzle. Gominola de colors, de molts trossets dels meus avantpassats. Avantpassats que no conec, que estan esfonsats a la nebulosa dels temps. I a la millor, jo no ho sé perquè no m'he analitzat l'ADN, però a la millor dins d'aquest trosset de gominola tinc ADN de Neandertal, perquè fa 40.000 anys que estan extingits. Ells estan extingits, però viuen en nosaltres. Trossets d'ADN de gominola que tinc d'un avantpassat de fa 60.000 anys que es van creuar amb un altre avantpassat meu. Per tant, el meu ADN, en el fons, és una amalgama de trossets, però explica la meva història, perquè està veient què és el que hi ha allà. Llavors, dels que esteu aquí, si s'analitza el seu ADN, que ja sabeu que ara hi ha la tecnologia i que es pot seqüenciar tot i es podem mirar coses, podem saber, per exemple, els nois, que té un cromosoma Y, qui és el rebesavi, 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 sempre per via paterna, perquè és cromosoma Y, i a la millor, entre els que esteu aquí, potser hi ha algú que té un avantpassat que es deia Gengis Khan. Perquè Gengis Khan era, i va ser un gran guerrer, a les estepes de Mongòlia, que estan allà al mig d'Àsia, i que lluitava. I els guerrers que fan? Lluiten, normalment són mascles, no tots, però normalment ho són, i per tant mates a altres mascles, però no mates a les seves dones. I llavors normalment les fecundes, i el seu cromosoma Y ve d'allà, perquè resulta que en el món hi ha molta gent que té el cromosoma Y de Gengis Khan, perquè ell va fecundar moltes dones i els seus descendents mascles també eren guerrers i van fer el mateix. I per tant resulta que quan anem a tot el món tenim que 5 de cada 1.000 persones humanes mascles del món són descendents o relacionats amb Gengis Khan. I és molt, perquè estem parlant de milions de persones.
Fixeu-vos. Però això està dintre de la nostra ADN, dintre dels nostres gens. I com que podeu veure, tenim trossets de gominola, per exemple, als Estats Units, ara, per solucionar casos que no han resolt, com el del CSI, aquests que veieu, o casos no resolts de violació, amb assassinat, que queden restes humanes, que queden semen, que queda sang, que queden cabells, que tenim un perfil genètic, ara es pot mirar quins trossets de gominola tenen i trobar parents actuals, perquè jo no sé el nom, però puc trobar els seus parents. I després, a partir d'aquí, trobar qui és el culpable. I això s'està utilitzant als Estats Units i solucionen casos que portaven 40 anys sense resoldre perquè ara poden saber qui ha comès aquest crim. I com també us han explicat, aquest ADN que tinc diu per què sóc com sóc, en el fons, quines són les instruccions genètiques que tinc. Si el meu cabell és clar, o tinc els ulls clars, o el tinc fosc. Si seré més alta o més baixa. Evidentment, també dependrà del que mengi i de que tingui una bona alimentació i que tingui vitamines, evidentment. Però els Masai estan a Àfrica, passen gana i són molts més alts que jo, que no he passat en la meva vida gana. He tingut tot el que he necessitat, he fet exercici físic i no he tingut cap infecció, perquè els meus gens no són per ser tan alta. I així, això que és molt obvi i que ho podeu veure, vol dir amb moltíssimes característiques, i ho heu sapigut perquè us ho han parlat i us ho han explicat perfectament, que pot determinar quines malalties genètiques tenim, tindrem, podem transmetre a la descendència encara que no la patim. Per tant, és una informació increïble, increïble. Podem fer fotorobot de les persones, de quina cara tenen, perquè la genètica de com són els pòmuls, de com són els ulls, és una genètica, estan gens darrere. I això, avui en dia, està en el nostre ADN i es pot seqüenciar i es pot saber. Per tant, això és una cosa que hem d'anar molt en compte, perquè quan jo deixo el meu ADN, si algú l'agafa, algú com jo, que és genetista i que sap com obtenir aquest ADN i se l'emporta al laboratori, pot saber moltes coses meves, però no només meves. Sabrà si jo soc portadora d'una malaltia genètica que puc passar amb els meus descendents. I els meus descendents potser no han nascut. Vosaltres no teniu fills, però vosaltres passareu el vostre ADN als vostres fills. I a través vostre poden saber si podran tenir certes malalties o no. I no volem un món en el que tinguem gent que no, com que tens aquests gens, no pots treballar d'això. O com que tens aquests gens altres, no et pertoca tenir aquesta assegurança mèdica, perquè hauràs de pagar molt perquè tindràs càncer molt probablement. Sí? Això és el que hem de mirar i això és el que hem de cuidar. L'ADN és una cosa que diu moltes coses de tots nosaltres com a societat. Per això hi ha biobancs. Biobancs vol dir un lloc on tu deposites el teu ADN i allò serveix per investigar. Si serveix per tots, si allò és de benefici de tots, això ens ho veiem cost-benefici, tots ens podem beneficiar. Però si això només és perquè vull jugar amb el meu ADN, doncs llavors segurament el que sortirem perjudicats soc jo i la meva família. Perquè al final el meu ADN no és meu. Ni el teu ADN és teu, ni el teu ADN és teu, ni el teu ADN és teu. No ho és. És una herència. I una herència que l'hem de transmetre als nostres descendents. Una herència que compartim amb els nostres germans. Una herència que compartim amb els nostres cosins, amb els nostres pares i amb el nostre nucli familiar. Per tant, l'ADN és de tots. I hem de mirar que sigui a benefici de tots. Moltes gràcies. Perfecte, doncs moltes gràcies, Gemma Marfany, per aquesta extraordinària xerrada. Simplement queda dir-vos que moltes gràcies a tothom i ens veiem en la propera edició de Joves Ciència i Ètica. Gràcies.